Hola, Sílvia Pérez Cruz, benvinguda a Casa Ferrer Vidal, la seu de la Fundació SICAC, que per nosaltres és casa nostra i esperem que sigui casa teva i que la sentis teva al llarg d'aquesta conversa i entrevista. I, bueno, per nosaltres ens fa moltíssima il·lusió que siguis la primera entrevistada en aquest nou apartat d'entrevistes i podcast que obrim des de la Fundació. I res, primer de tot, moltes gràcies i com estàs? Ai, moltes gràcies a vosaltres. Em sento molt contenta. No sabia que era la primera. Que bé, que bonic. Per moltes converses més. Em sento molt agraïda, molt contenta de poder formar part d'aquest viatge vostre i sumar al meu. I m'agrada molt casa vostra. Em sento com a casa, sí. Bé, avui parlarem del teu disc, Tota la vida un dia, però sobretot també d'aquest esdeveniment que tindrà lloc a la nostra altra casa, que és Casa Rius, un esdeveniment coproduït per Elements i per tu, que és l'assaig a cor obert amb el cor del solstici, i ens agradaria saber una mica com l'heu enfocat, com es presenta, de moment amb les entrades exaurides, per tant, amb moltes ganes, imagino. I més o menys vull que m'expliquis com et sents tu, com ho sentiu tot l'equip. Doncs està sent preciós. I mira, m'agradaria començar per explicar-te que va ser precisament a l'entrar en el vostre espai, a Casa Rius, acompanyar tota la família d'Elements, que no m'ho podia creure. És un lloc tan preciós que de cop em va fer imaginar coses, em va inspirar i d'allà va sortir la idea de fer aquest projecte de cor obert. Com tu deies, ara estic presentant el meu últim disc, que es diu Tota la vida un dia, que estic girant des de l'abril, que tinc la sort de poder fer, poder anar per tot Espanya, Portugal, França i també vam estar a Mèxic, a Brasil, molt bonic. Però a l'arribar aquí em van venir moltes ganes de poder explicar tot el procés creatiu. És un disc molt llarg que s'ha gravat durant un any per molts països diferents i de vegades estem vivint un moment on tot és molt efímer, que tot s'acaba quan al mateix segon que neix alguna cosa ja ha mort. I crec que també les noves generacions estan vivint un estrès, una angoixa que tot ha de ser per ara mateix. I em venia molt de gust fer un disc llarg per parar el temps, una mica una declaració d'intencions, de dir l'important és el camí. I a l'entrar a Casa Rius vaig pensar que bonic seria poder compartir tot el procés creatiu, no? D'obrir el cor i ensenyar totes les fragilitats, tot el temps real, no? Els petits detalls que fan que les coses siguin boniques i fan que siguin diferents. Llavors aquest espai té tants espais a dins que et permet poder cuidar molts aspectes d'aquest procés. I vaig tenir la idea perquè la sala de Casa Rius, l'última, té aquesta sonoritat tan bonica, no? Una reverb molt especial, i vaig pensar que seria bonic fer el cor. En aquest disc són tot cançons originals i intento explicar les 5 etapes de la vida: la infància, la joventut, la maduresa, la vellesa i el renaixement. Això està escrit des de la soledat, però volia simbolitzar la unió de soledats amb un cor. I justament d'aquí una setmana canto a Madrid amb el cor i vaig pensar, doncs fem un assaig a cor obert, o sigui, en tots els sentits, no? Obrint el cor i el meu cor també, el meu corazoncito. I llavors crec que serà una experiència preciosa, estem molt emocionats, a més l'espai vostre és com no se t'acaba la inspiració. I amb tota la família d'Elements, que tenen també molta connexió amb els espais, amb cuidar el procés artístic, però amb l'entorn, no? Doncs amb ells hem estat cuidant, pensant tota l'estona amb el vostre espai i amb el contingut, que en aquest cas era aquest disc, espero que hi hagi molts continguts més, i hem anat fent, cuidant. La primera sala serà per les il·lustracions, que hi ha un treball amb un noi de Còrdova que es diu Borja, i penjarem les il·lustracions que hi havia en el disc. Després, la sala de cinema que teniu tan bonica, doncs hem fet un resum amb tot el procés de gravació per tots els països, que és
una passada. Ara ho hem estat fent i ho he estat veient i he pensat, mare meva, quina feinada, però que bonic. Llavors hi ha la biblioteca, aquella sala tan especial que teniu. Allà treballarem tota la part de la intimitat, de la poesia, de tot el que he fet en soledat, escriure les lletres, les melodies, els arranjaments. Llavors hi ha la part de la cuina, que també hi ha la Núria, que ha fet 5 plats, com 5 tapes pensant en els 5 moviments. Llavors anem al pati i tenim la sort que vindrà el Pitu Roca a explicar 5 vins. I acabem, si sobrevivim a tot aquest procés, arribem a la sala gran i veiem el cor assajar de veritat, parant, repetint, explicant els dubtes i compartint-lo amb tot el públic. Estem molt emocionats i nerviosos. És molt nou, és molt nou. No, jo crec que serà espectacular poder seguir com tot aquest procés des del principi de les il·lustracions, passant per art literari, per art gastronòmic, amb els vins, les tapes, i sobretot amb això que dius, no? De poder parar un moment en aquest ritme tan frenètic de vida i poder parar a escoltar, a entendre com funciona el cor, a entendre com funciona tot el teu disc, com funciona cada persona i cada element per fer aquest esdeveniment i que han conformat part del teu disc. I aquest disc que també ha estat en col·laboració amb 90 artistes i al llarg d'un procés d'un any que has dit que heu gravat, però també de 3 anys des de la pandèmia. I com ha estat produir aquest disc amb totes les adversitats que va suposar la pandèmia i d'anar-te'n a diversos territoris d'arreu del món, com va ser el procés creatiu, d'imaginació també, que és un meló important també per l'artista, com ha estat tot el procés de creació? Doncs, com tu molt bé dius, va començar en el confinament. Jo composo per sobreviure, no? Per mi l'art, una de les coses per les que crec que tothom hauria de tenir contacte amb l'art, no només els que tenen un do, és perquè t'ajuda a transformar les emocions que a vegades no ets capaç d'expressar. Doncs mira, pots fer un dibuix o fer una cançó. I a mi m'ajuda molt fer cançons, m'ordena i puc expressar coses que no sé dir i m'ordena el que ja he viscut i el que vull viure. Llavors jo vaig fent composicions i durant el confinament la primera composició realment va ser per una mort. Te'n recordes que no hi havia rituals de despedida i va ser com dir, ostres, que important és el ritual. I el no tenir el ritual, com el funeral, diguéssim, vaig pensar, és que escriuré. I el posar en paraules, vaig pensar que existeix a algun lloc perquè tampoc ho podia compartir. I allà vaig fer com un exercici d'anar composant. I les primeres cançons, que són les del primer moviment, que és la infància, són cançons que faig pensant en amics, perquè venien els aniversaris i no els podia fer regals, i després pensar, doncs mira, els hi faig una cançó. La primera és per l'Albert Sorribas, la segona és per l'Ann, són gent propera, una altra és per l'Alice Tobias, que és percussionista que també està en el disc gravant, per la meva mare i la meva germana. Llavors era un acte d'amor al principi i els enviava la cançó. I també feia l'exercici de pensar en algú i escriure, sense borrar, sense judici, que costa molt de vegades, no? Que ens estem sempre jutjant si està bé o no. I em sortia... Hi havia una nova Sílvia escrivint, no la coneixia aquesta. I després vaig anar composant i hi ha un altre moment important, que és que, perquè si no m'enrotllo molt, perdona, hi ha un moment que jo començo a gravar el primer moviment que ja el tinc acabat. Sabia que ho volia ordenar per moviments perquè sabia que seria un disc llarg i volia fer-lo llarg però pensant en el moment que vivim i pensar si faig capítols la gent ho entendrà millor. Però després de gravar el primer moviment me'n vaig a Uruguai a un concert, em conviden a cantar amb la Liliana Herrero i la Maria Gadú. Són dos donasses molt fortes, molt potents. I la Liliana Herrero, una cantora argentina que et posa de peus a terra, et connecta amb la vida i la mort. I li vaig fer una cançó que es deia Toda la vida un dia. I allà vaig entendre que el que estava fent era una vida sencera.
vaig acabar de composar cançons que no tenia, sobretot les del que parlen de la mort. Em va ajudar a entendre que el segon moviment a nivell de producció, em fa il·lusió que m'ho demanis perquè és veritat que s'obliden molts cops sempre de que l'he produït, que és potser on noto més masclisme és en la part del pensament i la creació, no? No estem acostumats o no volem pensar que hi pugui ser una dona que pensa i crea. I bueno, l'he produït com quasi tots, perquè els primers eren coproduïts. Sempre he estat molt amb tot el procés, perquè el meu imaginari com que necessita tot el procés per quedar-se a gust, no? Des de pensar, composar, arranjar, pensar quines persones, canviar-ho quan arriben les persones, pensar com ha de sonar el disc, amb quins micros, com vols produir. I el segon moviment, per exemple, a l'entendre que era una vida sencera, vaig pensar, és la joventut, doncs puc arriscar més i provar sonoritats diferents, no? I bueno, després de gravar, vam anar a gravar a Madrid, a Buenos Aires, a Coatepec, que em vaig trobar amb la Natàlia Lafourcade i vam gravar a casa seva, a Cuba, a l'Havana, que va ser improvisat. Jo estic una mica boja en el sentit que visc molt el present i estava a l'Havana perquè després del confinament feia molt que no anava a Llatinoamèrica i vaig dir, jo em munto uns viatges i si puc aconseguir un concert el faig. I llavors vaig fer Argentina, Uruguai, Mèxic, Cuba, Brasil. A tope, a tope. I llavors vaig dir, quan estava allà, dic, aprofito per gravar. Doncs vam gravar a Argentina amb la Liliana, amb el Juan Quintero també, a Mèxic amb la Natàlia Lafourcade, i quan estava a l'Havana vaig dir, ai, potser pot gravar el meu amic el Rory i la Marvis. Em va trucar el Silvio Rodríguez, em va convidar al seu estudi, que per mi era com molts regals, no? I vam acabar inventant-nos un videoclip a l'Havana que no hi ha, quasi ningú té càmeres. Va ser, en 3 dies vam fer uns miracles preciosos. I res, acabant d'això vaig editar, que és la part de tallar, no? Triar les tomes, i llavors ho vam mesclar amb el Juan Casanovas, i llavors tot el procés del disseny del disc, de la il·lustració, de com es veu, com es presenta visualment fins a arribar a l'estrena. Esgotador, però apassionant. No, ja m'ho puc imaginar. I al principi de tot, que deies sobretot aquest acte d'expressar, que a vegades la gent tenim molta por a expressar el que sentim o el que portem dins, ens ho guardem i quan ho expresses, com deies tu, necessitaves treure el que portaves dins i al final ha conformat aquest disc tan espectacular i és necessari poder dir el que pensem, com ens sentim en cada moment i treure-ho fora perquè tots necessitem ser escoltats i escoltar en algun moment. I tot això, aquest procés que deies d'anar-te'n aquí, anar-te'n allà i totes les col·laboracions del disc, són col·laboracions que han sorgit perquè tu les tenies en ment o us heu posat en contacte amb els artistes? Ai, anem a fer una cançó. Com sorgeixen aquestes sinergies? Són connexions supernaturals. Ja ens havíem trobat abans a la vida i hi havia hagut una connexió. Per exemple, la Natàlia, el primer cop que va venir a Barcelona, a mi em van dir que admirava el que feia i llavors em va proposar de cantar. Jo encara no la coneixia en aquell moment. Llavors em va convidar a cantar en un concert i allà vam connectar molt com germanes. Era molt familiar. A part de que crec que ens agrada una mica, intentem cuidar el mateix, no? Algo de poètic de la vida. Són cançons molt fràgils que parlen de coses molt humanes amb esperança, però acceptant el plor també, però celebrant la vida. Llavors, els de l'Havana, ja t'he dit, tots eren amics, el Juan Quintero, fans que ens hem anat trobant, i de fet la cançó que canto amb ell me la va ensenyar ell, que és l'única que no he composat jo, que es diu Ayuda, i la poso perquè quan penso en com transmetre el viatge de la vida, no? Com expressar-ho musicalment, sonorament i amb lletres, me n'adono que hi ha un moment de la maduresa que és molt important saber demanar ajuda. No? Entendre que el verbalitzar o posar paraules al que sents i explicar-los a algú, i aquest acte d'humilitat és com que obre moltes portes. I aquesta cançó, que és un poema
una adaptació del Martín Fierro, hi ha un moment que va dient ajuda, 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 i pensava, la vull posar, i el Juan me l'havia ensenyat, que és de l'Edgardo Cardozo. Bueno, el Juan, doncs com t'explico aquesta història, Pepe Habichuela i Carmen Linares, que són... També volia això, reivindicar la bellesa de totes les edats. Hi ha des d'un nen que tenia mesos fins a algú de 76. Llavors el Pepe i la Carmen també els coneixia i m'havien... Són gent molt noble que viu la música des d'un lloc molt pur. Jo vaig coneguer molts artistes i no n'hi ha tants que em commoguin. Jo crec que em commou més gent del dia a dia, amb altres oficis, però sí que hi ha artistes que tenen aquesta manera de fer que m'emociona molt profundament, i el Pepe i la Carmen són així. El Salvador també és molt amic i sí, és molt natural. I el que deies abans, que crec que és molt important, potser més que res del que pugui explicar, el d'expressar. Jo crec que aquest viatge a Casa Rius, una de les meves motivacions és convidar la gent a sempre escoltar o acceptar aquesta vulnerabilitat que pot tenir un procés creatiu, que té la vida mateixa, entendre la bellesa i la força d'aquesta vulnerabilitat i convidar la gent a crear, no per arribar a la perfecció, no? Que sempre és com que l'art s'entén com per arribar a un màxim. Jo crec que això és influència màxima de la meva mare. La meva mare tenia una escola d'art que era per a tothom, no pels que sabien dibuixar. I ella treballava donar-te espai, recursos i confiança. Que a l'escola no et donen espai, et posen uns límits, no et pots passar la ratlla ni quan pintes. La confiança no la treballem, no? Et sents, el que et fa especial et fa por més que sentir-te especial, la diferència. Llavors jo crec que des de l'art es podria treballar molt això, i per mi això em recorda aquella escola de la meva mare, i també com treballen tota la família d'Elements, no? La creativitat i el respecte per on estàs i per les persones que conformen cada activitat i els que vindran. Llavors, per mi la meva esperança és això, i convidar a que la gent sigui més creativa, sigui més valenta per equivocar-se, que no passa res, i el cor simbolitza això, la unió de soledats, o sigui que si aconsegueixo que tothom respiri junt, tots respirem junts i cantem junts, jo crec que durant uns segons confio que el món és una mica millor. Ja sé que no és durant molta estona més, però durant aquells minuts pot ser que fem una mica de bé, no? Sí, també és molt generós poder oferir com que tothom que assisteixi formi part del vostre procés creatiu i que la gent formi part també del que vosaltres presenteu. Crec que també és molt important i per això hi ha tanta gent que en vol formar part, perquè el que vosaltres produïu els mou per dins, i jo crec que és meravellós que una cosa que tu creïs pugui crear una espècie de sensacions o sentiments en altres persones, no? I de tots els llocs on has anat a presentar el teu disc o altres discos, hi ha algun lloc que tu hagis sentit un caliu especial del públic assistent, on t'has sentit tu molt arropada i que has dit uau, per això val la pena el que faig, per això em sento molt afortunada i agraïda? La veritat és que molts. I quan més viatjo, més iguals ens veig a tots. O sigui, m'agrada veure les diferències, però crec que la meva visió, tant en la música com en la vida, ha sigut intentar buscar els ponts. O sigui, què ens fa semblants? Hi ha gent que s'encarrega de les diferències, però, per exemple, que li emocionen un japonès i un argentí, no? Que tenen maneres molt diferents d'expressar les emocions. I alguns fan més soroll, alguns aplaudeixen més estona, més ordenats, però si el repertori que tu fas no només es recolza amb la lletra, si és amb la lletra és molt important que t'entenguin, però si musicalment l'emoció també s'expressa, a tot arreu on vagis la curva és la mateixa, i això em dona molta esperança, que al final
Sí, tinc coses en compte. Sé que al Japó són més silenciosos, per exemple, no els agrada quedar-se per sota ni per sobre, llavors tendeixen a imitar i fan els gestos que tu els hi fas. A Argentina l'autoestima et puja, tenen molt més facilitat per expressar, per celebrar la bellesa dels altres. A Brasil també, tot i tenir una cultura musical molt bèstia, és un país que viu d'ell mateix, perquè és tan gran, però si cantes des del cor, valoren molt la veritat, no? Una veritat inexplicable. I a cada país on vaig, la veritat és que jo el públic l'entenc com si fóssim el mateix. Jo hi soc també allà, no? Llavors és com... No veig fronteres i és molt bonic això. Clar, jo vaig començar a cantar en una taverna, és a dir, de veure... Jo crec que inconscientment, sempre que canto, encara que sigui al Liceu, jo vaig a intentar retrobar-me amb aquell sentiment de taula, de fusta, no? De proximitat. I les persones, no sé què passa amb el ritual del concert, la gent jo crec que també jo m'obro molt i la gent s'obre, llavors hi ha com un relax que passen coses boniques d'un col·lectiu que és igual d'on siguis, ni de quina edat tinguis, ni a qui votis. És com... Molts personatges es desfan, no? I queda alguna molt més essencial. I per això jo crec que... Bueno, a part a mi m'agrada viatjar molt. Em costaria dir-te un concert. Et puc dir, per exemple, coses concretes que m'han afectat molt per també, ja que hi som, recordar el poder que té la música, no? Per exemple, he estat a presons, a geriàtrics, com es diu? Psiquiàtrics i a hospitals. I hi ha alguna cosa ja extra que crec que s'hauria de cuidar i tenir-ho en compte socialment. O sigui, per mi l'art és molt important, en molts sentits, i et recorda el que t'agrada, el que no t'agrada, et fa lliure en un món on sembla que tot ha de ser d'una manera, però pensar, vas a una presó i veus que la música durant uns minuts també els fa lliures, que desfà el físic i els fa lliures, veure algú que no té memòria ja, o veure la gent gran esperant a l'últim moment, com encara canten aquelles primeres cançons, com s'emocionen amb el poc que els hi queda. A un psiquiàtric, jo recordo una vegada em va passar anava a visitar un familiar i vaig decidir portar el saxo i cantar, i a l'hora que tenien d'on es trobaven tots fer una mica de música. I recordo que vaig acabar i em va venir un senyor que s'estava fumant el filtre ja i em diu, avui has fet alguna cosa molt important. I se'n va anar. I em va venir l'infermera i em diu, aquest home feia 3 mesos que no parlava. I dic, uau, això és molt important, no? O sigui que de cop la música està feta d'algo tan abstracte que arriba a llocs on les paraules no arriben. I llavors anar a un hospital també, que això és com delicat, però és que existeix, no? Gent que té un dolor i tu el pots relaxar o que estigui en pau. Estar en pau és valor. Llavors, crec que hi hagin espais així i gent que crea continguts artístics cuidats així fan bé a les persones, i crec que necessitem coses que facin bé. Sí, que imagino que això és una mica el que a tu et mou a fer art, buscar el bé, buscar la veritat, la realitat de les persones. Una mica això que deies, creant en persones que porten 3 mesos sense parlar una paraula, no? Arribar a fer... Bueno, això és com un extra. Sí, un extra. Jo volia fer coses socials, me'n recordo, o antropologia, filosofia, o treballar directament en gent exclusió. Però la música... A mi me'l van ensenyar com un joc i com una manera de comunicar, però als 12 vaig sentir que a mi em passaven coses. A mi individualment em feia bé.
m'ajudava, no només, o sigui, tot el meu dolor, totes les emocions de la vida tenien un espai, o sigui, com que la música era tan generosa que permetia que totes les meves emocions fossin benvingudes. I a part veia que la gent que m'escoltava s'emocionava, hi havia com algú que anava més enllà de lo artístic. Llavors, o sigui, i és una necessitat, jo ho necessito. Si no hi hagués ningú, seguiria fent música, o cantant, o composant, no d'una manera compulsiva, però forma part del meu... Hi ha cicles també, no? Hi ha cicles d'aprenentatge i cicles de treure. I a més, amb el temps et vas adonant que passen totes aquestes coses, que no només et fa bé a tu o a un cercle petit, sinó que estem parlant de salut, estem parlant d'empatia, de compartir, hi ha molts valors importants que es cuiden allà, més enllà de l'entreteniment, que no està mal l'entreteniment també, per desconnectar, però que hi ha moltes coses més profundes que em mou l'art, em sembla un gran invent. Sí, l'art en totes les seves formes és espectacular i realment l'art i la cultura són moltes coses, realment, o almenys és com també ho veig jo. I seguint una mica el fil del que deies dels cicles, imagino que la Sílvia que ets ara mateix no és la mateixa que quan vas començar a cantar i a composar, i no sé si hi ha alguna cançó amb la que a dia d'avui no et sentis tan identificada com al principi. Sí, n'hi ha moltes. I és curiós perquè hi ha alguna que és sempre igual, o sigui que cantant em connecto amb alguna temporal que sempre hi ha sigut, de mi mateixa, però llavors hi ha moltes coses que canvien, moltes coses que has viscut, el pes, la veu, la il·lusió, inclús la veu ha passat tants cops, ha fregat tants cops la pell interna, que al principi cada cop que obria, que la veu sortia, era com quan poses un jersei nou que notes molt el tacte. Però ara aquest jersei ja el conec, no? I les emocions venen més interpretativament de l'estar. Jo crec que abans cantant em posava en un lloc molt de present i això em donava aquesta volada. Ara ja no és cantant, és com estant, evitant el moment. I pot ser un silenci. I és molt bonic emocionar-te com del mínim, no? I d'abans amb ara, no sé, hi ha moltes cançons que havia cantat molt que les he deixat de cantar. Molt temps cantava Alfonsina i el mar, també perquè la cantava amb el meu pare. Alfonsina i el mar, 20 anys, i dues habaneres. Només en cantava dues, tot i que m'han posat el personatge de les habaneres, no era el meu pare, no? Però aquelles que les havia cantat molt, ara no les canto. No les canto, no sé per quina raó, però n'hi ha en canvi algunes que perduren molt en el temps encara. No sé, hauré de pensar-ho bé, això que em demanes. Perquè són com companyes de viatge, no? Hi ha cançons que els cantes molt, cançons que pobretes els apartes i al cap d'un temps dius ai, no l'entenia, i ara sí. O cançons que dius i això no ho hagués pogut cantar abans. Jo me'n recordo el Pequeño Vals, Vienes, que potser és de les que més m'ha acompanyat, m'ha fet aprendre a tenir paciència, a no donar-ho tot a la primera perquè és llarga. Però jo aquell text del Lorca no l'hagués entès abans, un surrealisme que no sé si m'hagués emocionat abans dels 25, no? Bueno, hi ha, és veritat, èpoques, o ho cantes el mateix molt diferent. Per això crec que és important cuidar totes les etapes dels artistes, totes les edats, perquè l'art és com t'acompanya i tu no estimes igual als 15, als 40 o als 70 i estimes sempre. Llavors tenir que algú de 70 anys que t'està cantant-li a l'amor o a la por, si tu tens 70 anys és molt important tenir algú que, si només tens gent de 25 anys que parla de l'amor, et desconnectes, no? Per això hem de cuidar l'art en totes les seves etapes perquè ens acompanyarà. Sí, és interessant això que dius també de la joventut, que
M'has comentat que molta gent s'aferra molt també a la part de la joventut, quan és important totes les etapes, sobretot per això, per adonar-te que hi havia coses que abans potser no entenies i ara que tens una mica més d'edat pots recórrer i dir, doncs ara ho entenc millor, ara ho puc cantar d'una manera diferent, ara em puc expressar d'una manera diferent i és important reivindicar també això, totes les edats. I una altra temàtica que també volia tocar, que és un altre tipus d'art, que és l'art interpretatiu, del qual tu també hi has participat, perquè en aquest context que aquest cap de setmana es van celebrar la gala dels Oscars, després també s'han donat els Premis Gaudí, els Premis Goya, i tu vas estar nominada en un Goya com a actriu revelació i bé, sí, bé has fet bandes sonores per pel·lícules, també has tingut papers protagonistes com a Cerca de tu casa i vol dir que la cinematografia també forma part del teu interès artístic o un dels teus interessos artístics i això vol dir que potser et tornarem a veure en una gran pantalla pròximament o... No sé, és que és molt curiós, com vaig arribar aquí. Jo tinc molts amics actors i jo mai he volgut ser actriu ni m'hi considero. Soc amant de l'art i de l'expressió artística. És veritat que la meva mare m'ha criat sempre, m'ha ensenyat a veure la bellesa, a entendre la bellesa d'una fotografia, d'una persona, d'un quadre, d'una dansa, d'una música i a la vegada connectar-ho tot, quasi entendre que és el mateix. I d'aquí crec que neix aquest... I em feia molt feliç aquella escola on hi havia una conferència sobre l'alquímia i hi havia un que feia un taller de ceràmica i llavors havíem de fer una exposició i anàvem a buscar les fulles del bosc i havíem de triar la música, com pintar l'espai. Aquest diàleg em feia molt feliç. Jo crec que és dels primers records de felicitat. I he estat sempre en diàleg treballant amb gent de dansa, de teatre, de cinema, poesia, de cuina, sempre intentant també entendre com cada artista explica la mateixa emoció amb el seu llenguatge. Total, que em va venir l'Eduard Cortés i em va dir, vols fer la banda sonora d'aquesta pel·lícula? Jo, sí, m'encantaria. I dic, vols ser la protagonista? I dic, no, ni de conya. O sigui, no en sé ni tinc ni intenció. I va estar no sé quants mesos, Sílvia, és que has de ser tu, Sílvia, és que... Diguem-me tot el com m'agradaria, jo que no. Doncs mira, al final vaig cair en la red perquè em va dir podràs veure el guió des del full en blanc fins a les 15 versions que va haver-hi. Faràs música, que es faran coreografies d'aquesta música, tu treballaràs, faràs cantar els actors t'ensenyaran a tu. I clar, a mi em va semblar un taller d'investigació de l'arte, com poder... Lo d'actuar era una capa més de tot, alguna molt més polièdric. I va ser apassionant. Jo em vaig aprendre allò i no assajàvem, jo crec. I soc molt bona de primeres tomes de... Suposo que soc molt expressiva i reaccionava tot molt... Em posava en un espai i anaven sortint actors que em deien coses i jo contestava i ja vam fer una pel·lícula. Però jo em sentia fatal després, com que tenia molts amics actors, pensava, ai, quan em van nominar a actriu revelació als Goya i a la millor cançó, jo pensava que no me'l donin, De fet, no vaig anar ni al reportatge, feien un reportatge, crec que al País Semanal, amb totes les actrius nominades, i jo, no. Però llavors vaig pensar, bueno, l'experiència l'he tingut, alguna cosa he viscut, però no tinc la vocació. Tinc molt clar el que és la vocació cantant, llavors allà jo no la notava, però va ser molt màgic. Llavors vaig anar a una altra pel·li que també vaig fer la música i em van convèncer. I la veritat és que hi ha una màgia molt especial al cine. És algo... Entenc que la gent li enganxi tant. Però clar, et cuiden molt. Jo pensava, els actors, si estan tot el dia així com els cuiden, has de sortir una mica tontat perquè... Jo deia, no me cuides tanto, perquè esto no sé què, el pelo tal. I dic, no, que me voy a acostumbrar. Bueno, està bé cuidar-se, Però no sé si faré mai més res. Jo vaig fent bandes sonores, això sí, per teatre i cine. L'altre no n'estic parlant ara mateix. Bueno, va ser un taller d'experimentació també per tu mateixa i, com bé has dit, també has
treballat la música en una transversalitat amb música i poesia, música i teatre, i aquests projectes una mica com neixen o què és el que a tu et mou a voler col·laborar d'aquesta manera transversal de la música amb altres disciplines artístiques. Clar, és que jo de petita a mi me van apuntar, és que ara ho penso, jo feia piano, saxo, coral, solfeig, orquestra, dansa, això des dels 3 anys, dansa, llavors feia esport, llavors feia tallers que la meva mare organitzava de teatre, de mim, de cinema, que en aquell moment no li donava valor, però ara que vaig creixent dic, clar, era molt especial. I a part hi havia l'escola d'art on jo anava a ceràmica, fotografia, dibuix, muntant les exposicions. O sigui, jo estava sobreestimulada. Com la meva mare em va... La meva germana també va viure el mateix. Ella va acabar fent escultura. I ara està... Una altra història superdiferent. Però que vam estar educades amb molta estimulació de mirar i amb un paisatge també. Soc de l'Empordà i anàvem a passejar. Cada cap de setmana anaves a un bosc o a veure el mar i això sembla una tonteria, però és una manera de mirar que et fa pensar diferent. O sigui, mirar el cel, mirar el mar, sentir-te petit, aquesta nostàlgia, tenir el teu pi, la teva pedra, no sé, hi ha alguna cosa allà que afecta. Haver viscut en poble i a ciutat són dues informacions molt complementàries. I això vaig viure així, llavors amb la meva mare jo crec que em va impulsar això i aquí he seguit perquè jo crec que amb el teatre vaig començar aquí a treballar bastant aviat. El primer bolo que jo faig a Barcelona, això no me'n recordava, és amb un ballarí, que era el Damián, i va en el lliure, el llibre petit, l'espai lliure, aquell quadrat, i era 3 ballarins, piano i veu. I llavors també en l'ESGA hi ha una mini performance. O sigui que ja vaig començar així aquí a Barcelona. L'altre no ho sé ni distingir, perquè el primer concert... O sigui, tota la vida recordo cantar davant del públic, des dels 4 anys, però cobrant des dels 13. Llavors em costa de distingir-ho, no? Són quasi 30 anys, és molt fort. Llavors, tot l'altre, el teatre, el Joan Oller, me'n recordo que em va agafar per una obra d'Espriu, però aquí això són 24 anys, ja tenia. I allà vaig començar a connectar molt amb la paraula, amb la dansa vaig seguir, pintura, també concerts en fotografia, sempre... Jo crec que també els teus amics són artistes, com que és una manera de viure, no? Llavors estàs sempre... Com ho fas, això? Com ho expresses? És una manera de mirar i expressar que em costa inclús de ser-ne conscient, perquè m'ha acompanyat sempre. I ara no sé ni si estic fent alguna cosa... Aquest disc és molt... un homenatge. És el després... A veure com ho explico. L'espectacle anterior que vaig fer era en una caseta on intentava ajuntar totes les disciplines en l'escenari. I vaig fer un equip amb un director de teatre, una ballarina, un pintor, una cineasta, i els vaig dir, mira, sóc jo amb les meves cançons. Què podem fer per trencar les barreres, no? Jo no soc actriu, però parlo. I no soc ballarina, però tinc el meu gest. Podem ajuntar tots els llenguatges. Llavors, en allà, tot el que havia après tots aquests anys ho vaig ajuntar en un espectacle. I llavors això ho he comprimit en el següent disc. Es cuida molt la il·lustració, la poesia, i en realitat és una obra de teatre aquest disc. Ja té els actes. O sigui, quan vaig pensar el directe, és com si llegís un guió, no anaves passant per les etapes de la vida, vull dir, he aconseguit tot aquest aprenentatge interdisciplinari posar-lo en aquest disc, però ja ni me'n recordava. Bueno, també és important parar un moment i fer una mica de recapitulació, perquè és un ritme molt frenètic de presentació aquí i allà, i que també imagino que hi ha moments en els que tu dius no puc més, necessito aturar-me i
fer una recapitulació de tot el que ha passat i adonar-te de la petjada que també has deixat, perquè després d'aquesta gira del disc, quins són els projectes que... Ostres, és que gràcies a això que estem fent m'està ajudant a entendre el que ha passat i a entendre com visc. Jo crec que em regenero ràpid, necessito de cop, estic 2 dies a casa que no faig res més o faig un altre... Visc molt al moment, crec. No... El que passa que està com molt actiu això i vaig unint coses, em venen moltes idees, soc molt creativa, igual massa. Però ara estic en relax, aquest disc és tan llarg, ha sigut tan bèstia que m'he quedat com molt neta. No noto ansietat creativa, però tinc ganes de cosetes sueltes que sé que vull fer amb una persona o amb una altra, cuidar així com viatges petits, com en comptes de fer una pel·lícula gran, ara que he deixat aquesta, fer com curts, simbòlicament, no? Cançons petites. I ara estaré girant fins al juliol i després vull fer alguna trobada com amb músics en directe també del tu a tu. Sempre he intercalat un disc creatiu, original, o sigui, de buidar, de composició, i un de versions. Quasi sempre després d'un projecte d'aquests on hi ha tant procés creatiu, m'agrada fer un més animal, de trobar-me amb un músic i anem a cantar, sense pensar, sense assajar, a viure això. I vaig intercalant aquestes 2 parts. O sigui que jo crec que quan s'acabi aquesta gira vindrà converses musicals. Tu sola o amb altre? Amb algú altre. Sí. I sola també m'agrada. M'agrada molt jugar amb altres músics, m'encanta, és com una petita societat, no? M'agrada molt que el públic vegi, no sé, el respecte, no? Per exemple, no m'agrada estar sola i que m'acompanyin així, si no vull que estiguin, que els hi vagi la vida a ells també. Llavors és un cuidado, com escoltes, com entres, respectar les llibertats, hi ha tot algo molt important, i el joc, l'alegria de compartir. Però llavors anar sola és com més terapèutic, és molt del present, perquè pots fer un silenci de 10 segons, si vols, pots canviar el tempo, pots fer una cançó o una altra, i llavors entens molt bé en quin moment estàs, però és molt més vertigen, sents molt el silenci entre cançons, i quan surts de l'escenari és més... Bueno, amb un altre és com... Uah! Bueno, hi ha el meu mànager, normalment l'Àlex, que és un sol, que un dia li he de fer un podcast en ell, que ell sempre em rep, i aquella abraçada és com que si no ho comparteixes no acaba de tenir sentit, no? I a vegades l'escenari estàs molt acompanyat, però a vegades també sents la soledat d'una manera també molt especial. Què li diries a la Sílvia de petita? Com a moltes consells. Coses. Pobreta, li diríem moltes coses. Que no s'amagui, que brilli, i que faci cas a la intuïció. Sí, perquè molts cops és un món molt fràgil i l'èxit transforma molt les persones. I sí, jo li diré això, que no s'amagui, que brilli, que a la gent bona no li molesta que brillis i podem brillar tots junts. Recollint això que deies de l'èxit que transforma les persones, per tu quina és la qualitat o l'habilitat que ha de tenir un bon artista? Bueno, així a nivell de contingut, a mi m'agrada els artistes que... En el disc hi ha una imatge que és un arbre, és l'artista, té les arrels profundes, com contacte amb la terra, amb el passat, un respecte, jo crec que és un respecte, i valentia per seguir buscant, no? Té les branques, té estrelles per les branques, no? És com cap a baix i cap a dalt. Això vol dir també ser humil, però
És que és un viatge infinit, llavors has de ser flexible. És un equilibri entre la humilitat i la seguretat, no? De dir, no sóc millor ni pitjor que ningú, però el que faig ho faig amb amor i ho puc defensar amb seguretat perquè m'ho estimo. Llavors assegurar-te del que fas encara que t'acabis equivocant, fer-ho amb amor i una mica més d'humilitat. A mi m'agrada la gent humil i desperta. Els que són... Hi ha com una llum. M'agrada la gent que... No sé per què deu ser aquesta llum, que estàs com... Segueixes atent, no penses que ho tens tot fet. I els peus a la terra i ser treballador i divertir-te i generós. No sé, com les bones persones, saps? Com les persones t'agraden, els artistes igual. A mi no m'agrada l'artista... O sigui, la societat necessita endiosar a l'artista, però jo m'agrada més l'artista que cuida la fragilitat, perquè si no ja tenim tants miralls de coses impossibles que jo prefereixo un artista que el veus i ja brilla, no cal que es posi un abric molt diferent. Però a la vegada admirar la seva humanitat. Bueno, jo perquè estic en contacte amb ells, si no, suposo que és igual, com des de fora. Però no, sí, per mi un bon artista també té a veure amb la persona. Sí. Ho he desordenat molt, però per allà dins hi havia alguna cosa. No, sí, ja estic d'acord. La humilitat i és molt important el talent, però també com és la persona, que això també diu molt i diu molt també en el seu art, considero. En tots els oficis, no? O sigui, quan estàs a l'oficina de no sé vosaltres, sentir que ell està, mira, a veure aquest plano, i la llum, no sé què, el sonido de no sé quantos, que escolt, no sé, una mica de cuidar-nos. Si algú ho fa molt bé, però està sol, és que m'importa un pito aquella persona a mi. No és arte. Per això jo crec que els artistes no només estan a l'escenari, no n'hi ha tants a dalt l'escenari, n'hi ha molts més a baix. No sé, jo me'n recordo en un bar de València un senyor tallant l'embotit. Jo el mirava i dic, aquest és un artista, saps? Perquè a part llavors ho explicava tot. Algo també amb el sentit poètic de la vida. Per mi és important el sentit poètic. Sí, no veig, és que m'anava a enrotllar ara, però sí, sentit poètic. El sentit poètic, donar-li com un sentit... En com mires, en com cuides, no sé, és que hi ha molta bellesa que si et centres només en tu és molt avorrit i t'acabes deshidratant, llavors està atent. Suposo que no ha de ser fàcil, no és fàcil créixer, no? Créixer no internament, sinó fer-se gran i saber trobar l'equilibri en les coses que saps defensar sense tornar-te una persona tancada, inflexible, no? Perquè suposo que hi ha coses que sí que has de dir, no, això per mi és molt important i ja és intocable. Però a la vegada ser flexible. A mi m'agrada molt que es creïn equips de diferents edats, no? Que el brillo, la llum d'un jove es pugui barrejar amb el pes i la seguretat del vell, però que el vell el miri i digui, a veure, tu què penses d'això, no? Perquè és que a mi m'han passat tantes coses, no sé, jo parlo amb la meva filla i em recorda moltes coses. Llavors, si tinguéssim també un diàleg, féssim equips d'edats diferents, jo crec que passarien moltes més coses maques. Sí, completament d'acord. La veritat que a vegades per circumstàncies de la vida et tornes d'una manera o d'una altra, però també és important saber que l'ésser humà estem aquí, ens necessitem entre tots i l'un necessita de l'altre i sobretot de totes les edats, com el teu disc. Sí, és que de vegades, és que jo crec que això ens faria bé tots expressar-nos. És que entre totes les edats una bona conversa, no? Jo t'explico, si et sents a salvo, no? Que no et sents que et poden fer mal, expressar els teus dubtes, segurament l'altre coincideix amb molts, o els ha viscut abans i no sé, és que seria molt important això, no? Hi hauria
entendre que això que et passa no només et passa a tu, no? Que li passa a una altra persona. I a vegades amb l'edat pot ser que, no sempre, però que l'experiència t'hagi fet viure allò, llavors siguessin més converses. També el jove li recordaria el per què es va posar aquella armadura al gran, no? Jo ara parlo amb els adolescents i penso, és que parleu de l'amor i la justícia i la llibertat d'una manera molt pura. I jo noto que l'he anat com... Vas fent el que pots, no? Perquè aquell ideal costa molt conservar-lo i et vas muntant, mira, m'he posat aquí una armadura, aquí una altra, i dius, era això. I al revés, no? Mira, et passa... És normal que dubtis, perquè és que és molt complicat, però confia, no? Segueix somiant que necessitem els teus somnis perquè les meves armadures es desfacin i, bueno, no sé, ens podríem fer molt més bé. Sí. Sí, totalment. No, que deies això de l'armadura, que també ets jove, però ja dic que des del meu punt de vista... Tu quants anys tens ara? 25. 25. Ja ens anem posant armadures abans de temps i cuirasses abans de temps, perquè anem a un ritme frenètic que tot et fa veure-ho d'una manera fatalista quan realment no és així. Cada dia pots treure un pensament bo, un pensament bonic i tot té una solució. Total. Però és que ja a l'escola jo crec que és molt dura, Sí, ja marca. Vull dir que ja depèn del que et diuen per aquí i per allà, és molt sin piedad. Jo flipo com es diuen les coses de jove, et marquen molt. Però llavors els dels 20 als 30, ostres, és preciós. I ara crec que hi ha molt més estrès, allò que dèiem, entendre. Per mi aquesta edat, aquesta dècada, crec que aquesta exposició seria bona per dir, ei, que no ets gran, perquè molta gent es pensa que si als 27 no ha fet un disc, per exemple, ja se li ha passat. Dius, però que igual encara no tens el que vols explicar, no has d'escoltar el teu temps, parar és important, per entendre, per reposar, per entendre el que vols. I ara veig gent que es sent gran amb 27 anys i això és... No, alarma, peligro, no pot ser. Llavors dels... no sé, els 20 als 30 és una dècada molt llarga, Passen moltes coses. Molt bonic. Cada any sembla una dècada, de fet. Quantes coses. Jo a la teva edat vaig ser mare. Déu-n'hi-do. Que fort. Bueno, no hi ha una edat realment per res, però ens posen també una pressió de... si a certa edat no has fet segons quina cosa, és que vas endarrerida o vas més endavant del teu procés vital i cadascú fa les coses com quan les sent i quan pot i quan vol també, que és molt important, més enllà dels pretextos socials. Clar, perquè si no ho pots viure amb molta angoixa i llavors et sents fracassat i depressiu, no? Molta gent que sent que no pot estar al ritme que el món demana i el ritme que el món demana no és molt humà. Sí, suposo que hem d'agafar perspectiva i això, animaria a la gent a ser valent per trobar el seu ritme. Ser valent per això. Per mi això és ser valent. Escoltar-te i dir a mi què m'agrada, a mi què no m'agrada. Encara que tothom estigui fent al revés. Jo necessito això. És com tancar els ulls i respirar i això anar-ho fent, revisant, perquè no està fet tot. Cada cert temps has de tornar a fer. Ui, m'ha servit això fins ara, però ara ja no estic aquí, ja no vull això, ja no connecto amb aquesta gent, ni amb aquesta música. Llavors, estar vius i flexibles per anar-nos revisant. És important parar i reflexionar i escoltar-nos. I esperem que aquest cap de setmana, aquest diumenge i dilluns a Casa Rius, la gent es trobi amb totes les edats i vagi de la millor manera possible aquest assaig a cor obert amb Elements i amb tu. I moltes gràcies per aquesta conversa. Gràcies a tu. I per venir aquí a casa nostra. I ens veiem aquest cap de setmana. Ens veiem, jo crec que serà molt preciós. Moltes gràcies. A tu, Sílvia.
toda una vida. Teràpia, sí, teràpia?